Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estan preparats i preparades per a la festivitat de Sant Joan? Avui va la cosa de dolços. Bueno, de dolços i de salats, perquè és que evoluciona el món de les coques de Sant Joan. Volen descobrir-ho? Doncs bé, pues es proposem que ens acompanyen fins a la pastisseria Raül. Raül Llopis ens espera, ens ha convidat allí en el seu espai de treball, en el seu forn, per a parlar-nos de les seues coques de Sant Joan. Són típiques les de crema pastelera, també en trufa o de cabello d'àngel, però és que també tenim les coques de Sant Joan, les salades, però amb un toque altre dolç. Anem a eixir de dubtes. Ens anem fins a Raül Pastisseria per a parlar de les coques de Sant Joan. Festivitat de Sant Joan i és obligat parlar de la tradicional i típica coca de Sant Joan. Estan veient ara mateix a les imatges l'àmplia varietat, des de dolç a salat, amb un ampli ventall d'opcions que ens arriben a la taula. Ja hi tenim una mostra. I on trobem aquestes meravelles que són una obra d'art i estan boníssimes? Doncs bé, així, en Raül Pastisseria, tot un mestre. Raül Llopis, Raül, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, esta nit és la nit de Sant Joan i, clar, teníem que parlar de la coca de Sant Joan, que comentàvem abans molt de temps ja, no?, fent la coca de Sant Joan. Sí, ja portem així molts anys fent-la, tota la vida. És de veres que des de Gandia s'ha donat un impuls molt fort a la festivitat de Sant Joan, a el que és la coca de Sant Joan en si, i nosaltres com cada any pues, volem sumar un poc més, sí, i innovar i fer pues, un poc que aquesta festa pues, s'acompanyi enguany en la novetat de la pàrcela que hem incorporat. Pues, si te sembla, anem així perquè vas comentant-nos un poc d'aquesta aportació novedosa del salat que enriquís encara més el món de la coca de Sant Joan, així en Raül Pastisseria. Sí, perquè enguany el que portem és que la part de nord sempre s'ha treballat molt la coca de Sant Joan en la crema pastelera, en el cabello, en el xocolate, i ha sigut sempre molt tradicional i sempre s'ha fet d'aquesta manera, en dolcet. Enguany innovem en unes coques de massa escaldada, molt paregudes un poc a la massa de l'empanadilla que treballa. És aquesta la que veiem així, no? Aquesta és així? Aquestes dues varietats. Entonces han fet unes bandes salades en dos sabors nous, per cert, perquè ens agradava també aprofitar, treure dos sabors nous. Un el tindreu en llonganisseta i unes faves, i l'altre pues, fem en un bacon, en una crema de formatge. I hem incorporat unes brochetes a forma de que siga el postre. Són unes bandes preparades per unes 5 racions, on tu talles, te menges la teua ració, la teua banda de salat, el teu trosset salaet i després tens el dolcet. És un pack de tot en uno, a veure què tal, i incorporem d'esta manera la pàrcela
que també la part d'Alacant és molt tradicional, les coques en recac, en tomaca, en tonyina. Entonces volem introduir el tema del salat i que no siga només la coca de Sant Joan, siga en el dolç. Sí, hem vist que funciona. Almenys la pinta, els ulls se'n van darrere i jo crec que tindran una bona acollida aquesta coca de Sant Joan més salada. En aquestes broxetes per arredonir el menú en la part més dolceta. Tu confies, no?, que a la gent li agradarà. Sí, és més, mira, també no hem parlat dels Juanitos i les Juanites, aquestes menudetes, que ja va ser una innovació que vam traure. Aquestes d'ací que veiem. Era un format més individual, més single, per a que la gent no agarrar una coca sencera. Enguany hem apostat per el tema banda, que és un format molt més còmode per a tallar, sí, i per aprofitar molt bé la banda. Hem apostat per la decoració, com veus ja no és una fruta escarxat, està dolça, típica, molt típica també del Roscó de Reis, sinó apostem per la fruta natural, que això també li dona un potencial molt gran a lo saludable, a que acompanya molt i també és una vista, conforme veus, molt espectacular. Sí. La figa acompanya. Bueno, de fet, jo he provat el menjar el xunt. O sigui, és impressionant el tallar un tros de salat i tirar-te a la vega que te tires a la boca el salat, xuntar-ho en la figa o en el raïm o en la fresa, eixe conjunt de sabors. Una barreja interessant. És molt interessant. Jo, que el que vulgui provar-ho ho provarà i veurà que realment és una cosa espectacular, no? Ja quan te llances, bueno, per què no li peguem mos a tot? Sí. I evidentment dius, ostres, pues això és... Una explosió en boca, fantàstic. La veritat és que sí, que ens sorprenem de lo que es pot aconseguir. I a banda, conforme dic, també és una manera d'aportar un atractiu molt fort, molt saludable i que ja tens el pack tot en uno, que és l'important, el que ja no t'has de preocupar de portar tal, doncs pues mira, pues ja porta l'empanada salaeta i després ja tinc acompanyat de fruta. El pack complet, que és vindre a Raúl Pastisseria, emportar-nos, en este cas, esta coca salada, amb el remat de les broxetes dolces, posar-ho damunt de taula, tallar, i ja està servit la seva ració de salaet i el seu postre. Bueno, tenim així els singles que comentaves, una monodosis, Juanitos i Juanites. Però clar, evidentment, ha d'estar el Juanito familiar, que és el pa complet, que ahí veiem que són aquestes, n'hi ha en crema. La veritat és que nosaltres treballem lo tradicional, lo que és la crema pastissera, i el cabello d'àngel confitat. És per excel·lència, són sempre el que s'ha fet en les coques de Sant Joan. Sí. Però també t'ha de dir que nosaltres estem oberts a tot aquell sabor, Kinders Buenos, Nuteles, uf, torró... jo sé que algú me demanarà nata o una trufa, sí, però bueno, això ja sabem que sí, que ho podeu trobar, que podeu vindre i encomanar lo que tingueu, perquè a fi i a cap nosaltres, com sempre dic, aprenem de lo que el client mos demana. Al final, el client és el que té... Tu li traus una línia, però després el client és el que té l'afina, el que te diu. Jo no sé si les coques de Sant Joan, per la pinta que tenen, que això pot anar més enllà de la data exclusivament de la festivitat de Sant Joan. Sí, el tema, per exemple, jo, com te deia abans, el fer uns fregits nous, no? Uns recaptes nous que tu li fiques, aprofites de dir, bueno, jo tinc uns sabors, tinc la tomaqueta, tinc ceba en pesolers, tinc la verdura en abaixer, dianall. Entonces, què passa? Que jo, una vegada me fique al salat i en la campanya de Sant Joan, no m'aparegui. Dic, és moment de treure una cosa que després, a lo millor, se me queda. A lo millor el formato de la coca la respetem, però a lo millor la setmana que ve vens i dius, sí, mira, pues entonces, això ho puc trobar-ho en una empanadilla escaldada de ta casa? I te diré, sí, perquè ha funcionat, perquè ha anat. Sí. I és una cosa que va a quedar-se. També és una cosa que ja no la estacionalitat no la treballem ja més pastissers, sí, com antigament. Avui en dia pots trobar de tot pràcticament tot l'any. Ens ha passat pues, com els gelats, com moltes coses que la gent diu, i per què? La trena borjana meua és una creació, sí, de Pasqua. Ma mare només la feia que l'època de Pasqua, i quan acabava la Pasqua, en dia, ala, oblida't i hasta l'any que ve.
I jo deia, però bueno, si la gent demana, per què no han de fer? I ahí està, s'ha quedat tot l'any i tots els dies. Tenen la Borjana durant els 365 dies de l'any. Bueno, Raül, estem veient, perquè sí, estem en hem envaït, no, el teu lloc de treball, hem vist ahir el resultat fantàstic per arrencar, però clar, això no apareix així, de repent hi ha un treball i això ens porta a aquesta zona perquè s'ha de fer la pasta. Sí, la massa, no? Sí, sí, sí. Partint d'un brioix que fem per la Coca de Sant Juan, li fem ara agarrarem i li farem una xicoteta de decoració, tirem al forn i després el que farem ja és fer un poquet que vegeu com acabem, com treballem, vegeu un poquet del procés i que és tot artesanal. Venim ací a este banc, si vols, a fer el treball. Ací mateix, tenim la manga pastelera. Sí, la crema pastissera. I entonces li farem unes decoracions, conforme tenim més o menys. Vale? Normalment sempre es treballen en ratllats. Típics. Això ja podries fer-ho en els ulls tancats, no? Sí, sí. Pues passa això, que de quedar-se ahí, pues sempre innova i faig cosetes noves. Sí. Així, per exemple, podríem fer uns buits. Vale. I este també, pues mira, este anem a fer-li unes ratlletes. Vale, 16 diferents. La massa té que estar un temps en repòs? Sí, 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 la tenim ja fermentada i preparada pa que tirar ja dins del forn. Fem així unes altres. Vull dir, la base de la massa que estem veient, ou... És un brioix, és una massa en ou, oli d'oliva, sucre, li fiquem un poquet de llima ratllat i un poquet, en aquest cas, un poquet de mantequilla també perquè li doni el tema briochat també, saps? És una massa pues, que és rica, és rica en, sobretot en ou i en sucre. Bueno, pues ahí ya tenemos la decoración feta en la crema pastelera per damunt. Eso es lo que parlàvem, de que yo enguany a Buigú ficar-li encara la miqueta de la cirereta i tal, per no llevar-li tota la personalitat de lo tradicional. De que no anem a llevar-ho tot, no anem a ser tan moderns. Que s'identifique lo bàsic, no?, de sí, lo que estem acostumats. Ho vega i diga, che, pues és la Coca de Sant Joan, no? Diu, este tío fa tot modern, no, lo de, ya no es... que no es confundisquen, que vamos, que som més de sempre, eh? Sí. Bueno, i així ja, bueno, jo no sé, podria mostrar o això després, ho mostrem. Vale, i ara al forn, no? Al forn, pa que dins. I ara és qüestió del forn, el tens a quants graus el tens? Més o menys, i molt de temps, podria ser. Sí, pues bueno, ja veiem així, estem en una pastisseria totalment professional. Som molts anys, ha tingut molt bona escola Raül, així, amb tota la família, Raül Pastisseria, i ella s'ha encarregat de continuar aprenent. Així veiem, 170 graus, 160-170 és l'ideal. Vale. I molt de temps necessita més o menys? Ahí? Esta en 20 minutets la tenim. Vale, perfecte. I ara sí tenim... Han fet unes masses escaldar, de la mateixa que jo gaste per l'empanadilla meua. I ara ja veiem, anem col·locant la massa escaldar per a després ja fer el relleno, que ara ve la sorpresa, la innovació, per anar superant-se enrere any, no, Raül? Sí, de moment per eixir distints, per eixir diferents. Això és el que comentava, de que és la llonganisseta, en les seues favetes, un poquet de ceba. Al final tens els trucos, però tinc que venir a comprar-la, No, des de luego, animem. Raül Pastisser, ja sabem que és qüestió de confiança i de que el que s'emporten està ben bo i en taula van a disfrutar-ho en família, en amics, o per què no, també estan els Juanitos i Juanites, que són singles, de manera individual també. Fiqui també un poquet de ceba caramel·litzada, que li dona també color i li dona també un sabor diferent. Això és recaptes que es vull fer. Jo vaig estar molt tentat en tonyina negra, és espectacular. Que bueno, la farem l'any que ve, no et preocupes. O igual en guany en gamanime i en gafem en tonyina negra. O qualsevol cosa que, per exemple, veganes es podrien fer, que estan molt de moda també. Entonces podrien fer coques veganes.
Aquesta és la que porta xampinyó, porta una crema de formatge, porta bacon. I és una combinació que tu després està. Vaig a barrejar. Sí, ja t'he dit que jo tinc, avui per avui tinc 8 varietats en empanadilles, 8 fregits diferents, i fijat que ha volgut ampliar en 2 més, però en tota la idea, en la idea de que estos vinguin per quedar-se, sí. Perquè són coses que la gent prova i en lo que diguem, en estes, lo que serveix és estes coses també és per que tu facis una miqueta de un sondeig. Sí. Entonces la gent, un estudi de campo, claro, per a veure un poc. Claro, entonces la gent diu, "Ostres, Raúl, pues buenísima i tal." Pues tu ja saps, tu dius, "Mira, ho has acertat, veus?" Mm. És lo que bueno, veiem que la pita boníssima. Jo no sé, Raúl, si tu no el crida tant l'atenció com a la resta, que estàs acostumat a veure-ho pràcticament tots els dies, o continua cridant l'atenció que t'agarren ganes d'encar el diente, que diem en castellà. Bueno, el que em coneix és, ho sap, que jo no puc provar això sense provar aquí després el dolce. O sigui, jo soc molt golós i molt... O sigui, a mi... m'agrada molt. M'agrada... Vos tots els dies i no ho avorrixes. No. O sigui, jo sóc encara des que me'n vaig a lo millor a un recao i m'agafo una empanadilla de tomàquet o de ceba i vaig pel camí menjant. Pel camí. Sí. I sóc també des que acaba de dinar i si no em menjo de dolç no ha dinat. Això ho sabem, que el que em coneix ho sap, que diu, ostres. Bueno, ja ara es tracta de tancar-ho bé per a que no s'abriga durant... Jo li faig una voreta típica, no, tampoc. Sí. Tampoc mos calfem molt el cap. Això, pues, a mi em recorda molt a la típica empanà, no? Sí. Però la particularitat d'això també és una massa escaldada. I l'altra particularitat també que tenim en aquesta massa escaldada és que jo les empanadilles, igual que aquestes coques que anem a fer, no van fregides, són directament al forn. Sí. Per tant, també és més saludable. Més saludable, evidentment. Sí. Saps? Bueno, penses en tot. Home, avui en dia el que passa és que tens que mirar pues, un poquet pues, la demanda, tens que mirar també el cuidar-nos, és el que nosaltres pensem sempre de dir, també la innovació, no? el canviar, el diferenciar-te un poc també, de dir, anem a buscar. I a mi és, enguany em va llamar molt la idea de la part de la gent que estava fent la coca de Sant Joan, la part de Catalunya i tal, i després a Alacant com canviava, aquests recaptes en pebre, tomaca, tonyina i tal. I clar, jo diria, ostres, això i va ser el fer esta unió, el dir, anem a fer algo diferent. Un poc d'ou, perquè d'hora, i ja tenim la coca salada de Sant Joan. Perfecte. Aquesta la clavarem també. I aquesta requereix més temps, menys temps, o pràcticament esta, el mateix? Esta coca, a més, jo coc en esta la coc en piso i la faig sobre piso perquè li faci una solera bona, perquè coga bé. Entonces sí. Jo estes, fíjate que damunt les tires sobre la pedra, Sobre la pedra del forn. Directament. Mm-hmm. Perquè coguen bé, Són una coca en solera. Mm. Sí. Me passais per favor la lata d'allà arriba, estos que ara el que anem a fer ja són els acabats conforme. Sí. Bueno, així ja tenim el temps avançat. Ho teníem avançat. Bueno, boníssim, la pinta boníssima i pues, encara falta més. D'ahir ja anem al procés de lo que te deia, de que després cada un rellena i fa conforme vol. Obrim les coques. Això és un brioix. Mm. Fantàstic, es nota que això té consistència. És totalment artesà. I li notes tots els aromes, tots els sabors. Sí. Vamos, dona gust, no?, menjar coses artesanes, com trobem així en Raúl Pastisseria, amb tot un professional, Raúl Llopis, que a més treballa al detall, no només amb el gust, sinó també amb la vista, que és important per atraure l'atenció sobre aquests dolços tan típics en aquestes festes de Sant Joan.
Tornem amb la crema. Anem a fer una coseta? Sí. Sé que tu estàs sent a casa, tu, Manel. Ja ho sé. Sé que me la demanareu, però bueno. Anem a fer, perquè vegeu la diferència, per exemple, quan estem treballant en una pastisseria artesanal on tu me pots demanar, pues aquest és el tema. Ara anem a fer una xicoteta d'innovació. Bueno, així veiem un mix. Sí, anem a barrejar sabors. Dos i una tercera part diferent. Té una crema de cacau, de xocolata. Boníssim. Què aconseguim en això? Pues que... Anem a... que mos caiga la baba. És el que aconseguim. No, és el que diguem, veus? Això és així al moment, que sé que algú m'ho demanarà, m'ho farà, però ja tenim... Estos sabores. Volen crema, crema, volen crema de chocolate, volen cabello, cabello. Y fíjate que es una pesa individual y que tampoco te ninguna coseta del otro món. Lo sencillo que es, a lo mejor que el cliente demane una cosa y también personalizar. Sí. Porque tú cuando la emportes dius, ostras, es que yo no tal fort, y li la demana un trozo de crema de pastisera, un poco de cabello y un poco de crema de chocolate. Pues esta es la ventaja del formato d'enguany de treballar a Xina. Abans les coques, sabeu que sempre fem llandes grans, tallàvem la ració que tu volies, estava molt bé, però està molt limitat. Sí. Això és un camp obert, podríem parlar d'una Nutella, podríem parlar d'un Kinder Bueno, podríem parlar d'un xocolate blanc. Uf, boníssim. Bueno, el ventall és més que ampli, així és que ho trobem les millors coques de Sant Joan, on així en Raül Pastisseria. Bueno, ja hem vist, són obres d'art, perquè, i lo rapidet que ho han fet així, sí. Pareix que siga fàcil, però bueno, qui la lleva l'entiende, i comentàvem, són molts anys, i després de tants anys continuar innovant, i convidem a la gent que es deixi caure per així, perquè tu estàs obert, el que vulgui el client, no sé que sigui una animalada, però bueno, estàs així per a adaptar-te als seus gustos i al que vulgui. Sí, jo vos agraeix el que vingueu, el que vegueu, i també el que ho digueu, que són coses artesanals, sí. Coses que pareixen, pues això, com tots, però a mi em pareix també pues, el teu treball, darrere de cada professional, pues n'hi ha. Entonces, està molt bé que ens reconegueu que darrere d'un pastisser artesanal que està ahí, ell puga treballar el que li ajudeu a traure pues, tot això. Així és. Entre tots és conforme funcionem. O sigui, jo moltes coses vaig començar i em feia gràcia perquè moltes receptes, moltes coses, jo les copiava de les abueletes i de la gent major que me veia i tal. I vas així, no? Experimentant. Això és la manera, la millor manera, innovar i fer el que el demana el client. El que intentem és buscar al final que vosaltres vegueu que ho hem acertat, que és una fórmula còmoda i que bueno, i també molt important el que tu dius, que es pugui mantenir durant tot l'any. Sí, tot l'any, perquè limitar-nos a la festa de Sant Joan. Anem a arrimar-nos per acabar al costat d'esta taula pues, tan fantàstica. Pues sí. Tradició, innovació, sempre superant-se, Raül Llopis, així en Raül Pastisseria. I què millor manera que acabar pues, amb aquesta... Anem a mostrar un poc el que parlàvem. Una ració seria això. Sí. A veure si ho han fet bé, eh? Ah, sí. No n'hi ha una altra manera, no pot ser d'una altra manera que fer-ho bé així en Raül Pastisseria. Veus? Fantàstica, ahí està la barreja. Això seria la teua, el teu dolç i això seria la teua ració de la coca salada. De Sant Joan, salada, en este cas. I ara esta? És l'altra. Aquesta és la de llonganisseta de faves que han parlat. Sí. I així tindríem la de formatge amb xampinyons i bacon. Boníssim. La mateixa fórmula. Llevaríem la barretxeta, mos minxaríem la pàrcela i mos quedaria el postre. I mans ocupades. Uf, és el que toca. Bueno, boníssim. Aquestes horetes, bueno, les hores que siga. La veritat és que abans, després, durant una bona coca de Sant Joan, salada o dolça, i així sempre, en Raül Pastisseria, està més que bo. I l'èxit està assegurat, així, amb Raül Llopis. Bueno, fantàstic. Pues jo vaig a despedir-me, mos despedim, perquè una vegada ja la boca plena ja no puc parlar, així és que, Raül,
Bueno, sí, mentre tu tastes, jo també vaig a provar. Fantàstic, la massa. Necessita el seu temps, una horeta, perquè sé que estigui cogent, pese al sabor, pese al portar la fruta dalt. Queda està boníssim. Molt bueno. Jo no puc dir-ho, tu. Parla tu mentre jo acabo de segar. Pues res, ja sabeu que enguany la combinació és perfecta, l'he provat jo, i no és perquè ho diga jo, sinó que la veritat. Proveu, si no ho dius tu, ho dic jo. Proveu conforme vos dia, abans. La combinació d'agarrar així un tros de figa. Salat i dolç. A partir d'ahir ja, el que vulguis, no? Home, al salt no sé si anirem, però... disfrutarem, això sí. Disfrutarem. Vamos, Raúl. Donde van todos, iremos al infierno. Raúl, un plaer. Moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes del teu espai de treball. Fantàstic. Així és que sempre sabem que amb Raúl Llopis, Raúl Pastisseria, estem en bones mans. I el que diem, tradició, innovació... I boníssim, per a la vista i per al paladar. Jo agrair-vos la feina que feu i més així en Gandia reconèixer que estem a un nivell molt alt en el tema turístic i de totes aquestes festes. Jo me n'heig un poquet, sobretot a nivell comarcal, i ha de reconèixer que som una població de la ciutat de Gandia que moltes festes les han recuperat. Han recuperat molts dolços tradicionals i que estem ahí. I n'hi ha que continuar sent un referent. Ai, i anava a dir referents. Perfecte. Molt Raúl, gràcies. Moltes gràcies. Molt bueno, pues ja hem vist Coca de Sant Joan, varietat absoluta, tradició i innovació. Així, en Raúl Pastisseria, en bones mans, amb Raúl Llopis. Posem el punt final, no podia ser de millor manera, des d'ací. A més, té envoltes de coques de Sant Joan. Fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.